Està clar que quan se't planteja una aventura com traslladar-te a un altre país durant uns mesos, en el que menys penses són en els imprevistos que poden sorgir. Però posa't en el lloc dels pares, que segur que ja t'han dit allò de «I si et passa alguna cosa i has d'anar al metge?». Doncs els Erasmus disposen d'una assegurança escolar que els cobreix l'estada a l'exterior. És important, però, que la vostra universitat us n'informin de què cobreix exactament. També és convenient fer-se amb la targeta sanitària europea. Només cal entrar al web de la Seguretat Social, omplir un formulari i us arribarà a casa en pocs dies. Aquesta targeta ofereix cobertura sanitària a qualsevol país de l'espai econòmic europeu o Suïssa, en les mateixes condicions que els seus habitants. És a dir, que si el sistema públic del país és de copagament, seràs atès així. Des de la pàgina web del Ministeri d'Exteriors recomanen també inscriure't en el consulat del lloc de residència i contractar una assegurança de viatge que cobreixi qualsevol imprevist. Des d'emergències que requereixin tornar abans del previst, pèrdua de vols o robatoris, fins a pèrdues d'equipatge.